Wonderful story. Soc la Carla i tinc una marca de joies que es diu Morona. Hola, bones. El meu nom és Núria Oliu, tinc 21 anys i visc a la Costa Sur de Barcelona i ara treballo en el món del modelatge, de la fotografia i del vídeo. Hola, soc la Gitxa Robustela, dissenyadora de moda de Barcelona. Hola, soc Susana i soc maquilladora. Moltes coses que m'inspiren el meu procés creatiu, des d'una llum, una experiència, una sensació, una persona, una història, una vivència personal. M'inspira molt el cinema, m'inspira molt la literatura, m'inspira les vivències de les persones, les històries, tot. A mi realment hi ha molts fotògrafs, molts creatius, gent que fa videoarte, gent que fa performance, gent que són ballarins, gent que és maquilladora, gent que és estilista, que la seva feina m'inspira. Vull dir, al final és el que comentava, per mi Instagram és una gran xarxa de networking. Instagram a mi el que m'ha donat ha sigut una hiperconnexió amb gent que si no fos per Instagram jo mai havia arribat, sobretot a nivell professional. Vaig a fer un viatge a Londres i m'agrada molt una maquilladora de Londres, que aquesta maquilladora em segueix, m'agrada la seva feina, li contacto, vaig a Londres, parlo amb una agència que m'ha contactat via Instagram de Londres i amb aquesta maquilladora i faig un treball a Londres i tot ho faig des d'aquí, des del meu mòbil a la meva casa. Això em sembla un networking, o sigui, per mi Instagram és un portfolio i un networking que no es pot aconseguir d'una altra manera. I també és una plataforma molt interessant, almenys per als professionals de la moda, perquè per nosaltres Instagram no és una plataforma per les nostres vides, és un nostre portfoli. I ara hem passat a l'Instagram. La gent primer mira el teu Instagram i després és, pues sí, m'agrada aquest estil, això m'interessa, cliquen a la teva bio, aviam què fas, o sigui, seria com l'entradilla a la teva pàgina web. I és superimportant, o sigui, bueno, jo insisteixo molt a la gent que vol vendre els seus serveis, de lo que sigui, que és una finestra a la teva feina. És com la puerta d'entrada. Si t'agrada, dius, pues entro. I ens ha obert unes portes al mundo gegant. Hem après a comunicar-te amb gent de l'altra punta del món, fer-te veure com treballar el teu negoci, com ensenyar el que vols vendre... Bueno, infinito. El que més m'agrada és que pots trobar un munt de gent i fer molts contactes via online. I el que he après és que és una eina molt, molt potent a l'hora del treball, o sigui, en què et pot posar en contacte també d'altra manera, no només per fer vida social. Per mi les xarxes socials han sigut una revolució en la manera de comunicar-nos, en la manera d'expressar-nos, en la manera de que els altres ens vegin, i també té els dos cantons, no? El bo i el dolent. Jo vaig néixer a la República Dominicana i sempre la meva família ha estat entre Barcelona i la República Dominicana i jo me'n recordo que el dia que es feia la trucada era la trucada i era molt difícil tindre contacte. Però les xarxes socials han fet que ens hiperconnectem d'una manera exagerada. Vull dir, a mi em sembla increïble el poder trucar a la meva família a l'altre costat del món, però a la vegada no ens dona la sensació de disfrutar de la nostra vida si no ho fem a través de les xarxes socials. Vull dir, jo sempre tinc la sensació de que si no estic amb el mòbil és que m'ho estic passant bé. A nivell personal, jo ja dic, ara amb el meu negoci he començat a sortir jo i sí que m'exposo, diguem-ho d'aquesta manera,
Però intento mantindre un bon balanç entre què és el que ensenyo, que és relatiu al meu negoci, i què és el que ensenyo a nivell personal de la meva vida. Sí que ensenyo cosetes perquè al final ets qui ets i t'acaben coneixent d'una manera o d'una altra, però és veritat que jo a nivell personal no les utilitzo tant. Les utilitzo, però no d'una manera activa. Jo no sóc molt de compartir tot el que faig o tot el que... jo què sé, el que menjo o tal. Però sí que m'agrada doncs, estar connectada amb la gent, parlar per allà, compartir coses, i sí que estic activa, però no exposant-me. Difícil. Mira, a mi em van operar del cor fa com 2 anys i la gent sempre em preguntava per què no fas un reportatge de l'operació, o per què no expliques el que t'ha passat, o per què no penges fotos de la cicatriu, o per què... I és algo que per mi... O sigui, soc d'una manera molt social, però la meva vida íntima la guardo molt. Això sí que he mantingut, no sé, vull dir, em puc considerar instagramer, però instagramer de la meva feina, no instagramer de la meva persona. El fotògraf està constantment observant tot el que passa al seu costat. Per exemple, jo vaig pel carrer i em quedo mirant a la gent i la meva parella sempre em diu no facis això, que és de mala educació, però és que estic mirant la seva fisonomia, la seva cara... Vull dir, em fixo molt en tots els detalls, en les llums que entren, estic localitzant tot el dia, passejo per un parc i ja m'imagino la història que podrà passar allà... Sí, soc molt d'anar pel carrer i quedar-me embobada, que a vegades penso em fotran una hòstia, perquè avió veig unes celles que dic, hòstia, saps? És que només fer així ja quedaria d'una altra manera, o no, a vegades l'he dit a algú, dius, m'encanta aquesta sombra que t'has fet, o una noia que l'altra ja portava un puntet aquí baix, m'encanta el teu maquillatge. Soc molt, a vegades, una mica excessivament espontània. Pensa que a moda tot el rato s'estan construint històries, i aquestes històries van voltant d'un equip. Jo, sense un estilista, sense un maquillador, sense un model, sense un càsting de model, sense tot l'equip, la idea no va endavant. Tal. He parlat amb l'Angie i m'ha dit que necessiten algo com supernatural, o sigui, que no canviarem ni formes, ni colors, ni hi haurà res estrident, perquè l'atenció, el punt d'atenció ha de ser les joies. Llavors és treure la teva llum i la teva personalitat sense disfressar molt. Així que això ho farem, vale? Poden passar dues coses, que el client ja tingui un mood predeterminat perquè la imatge de l'empresa, de la marca, ja estigui molt, molt pactada, perquè clar, pensa que jo a sobre a vegades tinc agències de publicitat, o sigui, tinc productores, de sota, a sobre de productores, agències de publicitat, i a sobre agències de publicitat, el client. Vull dir, el meu treball passa per molt, o sigui, s'ha de donar l'ok per moltes mans. La part on jo disfruto és seguint construint aquestes històries, però amb equip, amb la idea de publicar en una revista. No em considero fotògrafa instagramer com a tal, em considero, jo explico a molta gent, que jo he tingut molta repercussió gràcies a redes socials, també perquè porto molts anys. Jo em vaig instal·lar en Instagram fa 12 anys i llavors fa 12 anys era una comunitat molt més tancada, ara és molt oberta, però fa 12 anys realment ens coneixíem una mica tots, almenys a Barcelona. I la veritat és que em va donar molt de... O sigui, el que em va donar, el que m'agrada a les redes socials, i el que em va donar és el jo penjar contingut i tindre feedback. La importància que jo li dono als followers no és tant la quantitat, sinó en el meu cas, és la qualitat. Vull dir, a mi no és una qüestió de tinc molts likes i tinc molts followers,
És una qüestió de la gent que em segueix, és gent que l'agrada la meva feina, l'entén, la respecta i és fidel a seguir-la. Clar, òbviament sí, els dono importància perquè són els que fan que estigui allà i molts cops, sempre, són els que al final a l'hora d'agafar-me per un treball són els que estan allà i es fixen en la quantitat per agafar-me per un treball perquè al final el treball que estigui fent ells ho veuran, llavors pues, sí, són importants per mi. Crec que al final tots li donem importància als followers, més o menys del que ens agradaria, no? Perquè al final sí que estàs... Però a mi m'agradaria que em donés igual, però és veritat que mira, si puja, no puja... Per mi tampoc ha sigut superimportant. Va ser algo que molta gent em pregunta, i com ho has fet? Quina és la fórmula? Oh, tens tants seguidors, com ho has fet? No hi ha una fórmula per això. Jo vaig començar a pujar la meva feina per mi, com a diari personal, perquè m'agradava. I he tingut la sort que gent ha empatitzat i li ha agradat com ho he fet, no? La manera que he portat les coses, la manera com he evolucionat. Vull dir, em considero que amb els anys cada vegada evoluciono més. I la gent ho ha sabut veure i al final també m'he mogut en molts àmbits, vull dir, no creo contingut pensant en els followers. Creo contingut pensant en la meva estètica i en el que jo vull aconseguir com a artista. El que deia abans, a part d'Instagramer, no em considero Instagramer. Bueno, a l'hora de penjar les fotos sí que jo... Sí que tinc en compte l'opinió dels meus seguidors, però sí que tendeixo a penjar el que a mi m'agrada. Molts cops hi ha fotos meves que no tenen tant d'èxit com altres, i jo no les acabo borrant. Si borro fotos meves del passat són perquè ja no encaixen amb mi o no em representen, llavors les he acabat eliminant per aquest fet, saps? No perquè digui, buah, tenen pocs likes i aquesta té 1.000 i pico, 2.000 i aquesta no arriba a 800. No, per aquest fet no. O sigui, per exemple, penjo més fotos de mi, això sí, que de paisatges, perquè el meu Insta no és de paisatges, és de modelatge. Per això, per un Insta de penjar altres coses ja tinc el de fotografia, que és per això. Llavors el de fotografia sí penjo coses meves de treballs, de vídeo, de foto, tot això, però de model penjo coses de mi, com amics o coses així. Realment, Instagram és algo fugaç. Jo crec que és algo fugaç, no durarà per sempre. Però he vist que Instagram, com a xarxa social, ha sigut molt hàbil i té molta capacitat de reciclar-se i d'estar al dia i inclús pues, estar com incorporant coses d'altres xarxes que sembla que funcionen. Llavors, jo crec que al veure aquesta capacitat que tenen de reacció, crec que els hi veig un gran futur. A part, també t'he de dir que les xarxes socials són un negoci per tanta gent que dubto que el deixin fer caure. Que la indústria de la moda i la publicitat està dominada per dones. Vull dir, la gran majoria de creatives, almenys que jo conec aquí a Barcelona, són dones. Vull dir, i al final jo crec que tenim aquesta manera de fer molt més social, molt més oberta. Ens agrada molt compartir entre nosaltres, vull dir, les dones fem pinya d'alguna manera. Jo crec que és una qüestió de solidaritat. Vull dir, sí que és veritat que, almenys des del meu punt de vista, les dones creatives ens apoyem molt. I que nosaltres al final estem arribant en una consciència social, política, econòmica, d'apoyar-nos. Vull dir, sí que és veritat, almenys en la meva indústria, fa molts anys, el fotògraf de moda tenia com aquest perfil de fotògraf divo, no? Una mica el fotògraf home, que treia la dona supersexualitzada i molt divo, i això s'està diluint molt. Almenys aquí a Barcelona hi ha un moviment de dones creatives que ens estem apoyant molt, ens estem ajudant molt i això està creixent. Vull dir, al final la unió fa la força en aquest sentit. 100%. Crec que les dones han trobat una nova forma de comunicació a les xarxes socials perquè em sembla una oportunitat increïble i crec que hi ha moltíssima gent amb talent, amb gust, molt creativa, que l'està explotant a tope i tenen l'oportunitat d'ensenyar-li a molts altres. Ja dic, a mi m'encanta veure què fan, buscar idees, buscar referències i això és de gent que crea aquest contingut. I sí, sí, ojalà segueixin fent-ho molt de temps. Soc una persona que no jutjo, vull dir, el món de la moda, o sigui, la vida és molt curta per avorrir-te i jutjar.
i no posar-te el que vols ni fer el que vols. Vull dir, crec que hi ha espai per tot. Per dones, homes, gent de gènere binari, vull dir, és que... El bo de la moda és que és un món on tothom té el seu espai. En el cas del gènere, ho tinc superneutre. No és que faci servir a la E, però sí que és per tothom. La meva roba, això, l'he venut... sobretot és unisex i és no gender. I hi ha gent a vegades que ve i és un noi i em diu, ah, doncs sí, una faldilla. Jo li dic, te la vols emprovar? I moltes vegades em diuen, no, si és que no és per a mi. Bueno, però jo no ho sé. O sigui, jo t'he de preguntar si te la vols emprovar. Per què he de suposar que és un home i no vol una faldilla, no? O sigui, en aquest cas sí que crec que el tema del gènere, doncs, ja... Next. Pues igual que los microracismos que fem, pues los micromachismos, això són coses que s'han d'anar polint. I jo crec que això es poleix amb l'educació, no fent distincions. I ara fem això per les dones, i ara per el grupito. No fent minigrupitos per a... això són parxecitos, són tirites que no curen la farina. És que això es podria aplicar tant a dones com a homes. Vull dir, la indústria està canviant. Els cànons de bellesa de fa dels 90 i dels 2000 ja no són els mateixos. Ara es busca molt més el no superretoc, per exemple, a Photoshop, o la més naturalitat, espontanietat... Vull dir, crec que aquest sentit de com s'enfoca la dona i l'home ha canviat. Vull dir, no crec que en la moda es feminitzi més l'home o sensibilitzi. És que depèn del projecte de cada persona, de la feina de cada persona. Jo crec que ho hem trobat tots, no només les dones. Tots en general hem trobat aquesta manera de comunicar-nos. Després ja cadascú ens agrada molt etiquetar-nos i posar-nos en circulitos i dir jo pertenezco aquí o jo pertenezco allà. Però crec que això no va de dones o homes, crec que això és de humans o de persones. No sé. Per tots és igual, ens he d'adaptar igual. Jo crec que sí, que hem trobat una nova forma de comunicació perquè ens podem expressar per allà de la manera que abans no podíem. També dir les nostres idees, no sé, compartir coses que abans no podíem compartir. Llavors, doncs, sí. A les dones creatives, al final has de ser... No has de pensar en el que altres volen de tu, sinó ser tu mateixa, ser original i no pensar si algú s'ha fet o no s'ha fet. Pues li diria a la Susana de fa 26 anys, no tinguis por, no desesperis, continua, no t'has equivocat, està bé, ho aconseguiràs. Si hagués de donar un consell a algú que comença, li diria que no es desanimi quan les coses van malament i que segueixi tirant endavant, que mantingui la seva idea inicial i la seva autenticitat i que vagi a per totes, que sobretot no es desanimi en els moments baixos. El més important és ser tu mateixa, tindre respecte als altres i el més important cap a tu mateix, perquè si no tens respecte cap a tu, no pots tindre respecte cap a ningú. I t'has d'estimar també a tu molt, perquè si no tampoc pots estimar ningú. Si tu ets fidel a el que tu ets i creus en tu i fas el que creus que has de fer sense que la gent que està al teu voltant et digui el que has de fer, doncs seràs lliure, no? I faràs el que tu vols i seràs feliç. Thank you.